No te compran a mí. Aló, oído uno. Ya está contento. ¿Qué? No cigarro. Dobre. És un bon pas cap a... Aquesta cançó Bones nits. Sí, bé, molt bé, preciosament. Sí. Com a casa teva? I tant. Sí, molt maco. Què et sembla la corregueta d'aquesta nit? Oh, és preciosa. És més que maca, és preciosa. Ja fa un burro. Va, tots, què? Què? Va, tots. Va, aneu-hi, tots. Bueno, que s'acaba la llum. Esclar. Jo confio que podria anar per aquí, oi? Ja. Wow.